M'agradaria començar aquest debat donant les gràcies en nom dels mallorquins i mallorquines al diputat de Nueva Canària, el senyor Quevedo, per 75% de descompte entre Mallorca i la península. Pensam que vostè és un president que presideix però que no governa, més pendent del seu futur en el consolat que de la gestió del Consell. El seu discurs, senyor president, pareixia un catàleg d'aquestes grans superfícies que vostè tant protegeix, no? Que mos conten quines seran les novetats de la propera temporada, amb una diferència, que ells els tenen en el mostrador i vostè només els promet. Senyor president, nosaltres estem decepcionats. Vostè, senyor president, me'n dona compte que necessita el Partit Popular per viure. I a vostè li recomano, ja que vol ser president de la comunitat autònoma, que faci això, que miri cap endavant i que se preocupi dels mallorquins i mallorquines. Li queda un any i té una gran oportunitat. Però li he de confessar que estic molt en darrer que li passa en aquest Consell Insular de Mallorca, que una vegada ja són presidents, només fixen de partit. Fa un any ens va parlar de consens i des del darrer debat fins avui vostè no ens ha convocat per parlar d'un sol tema. Quins són aquests acords de país en els que vostè vol arribar? Jo n'hi proposaré 4. Vostè diu que hem de fer un front comú en el tema de finançament i jo li demanaré, no deu ser de finançament d'aquesta institució. El seu grup i el del senyor Bonet van dir que el primer que farien arribar en el Parlament de les Illes Balears, en el Consolat, seria modificar la llei de finançament del Consell. Res de res. Tampoc no ens deu parlar de les bestretes, que reclamaven i que a dia d'avui encara no en saben res. Que ja vull acabar amb 4 propostes d'estat que li ofereix. Mire, la primera, Pla Territorial de Mallorca. Mos té en els 3 consellers del PI, el senyor Mangual s'ha encarregat d'anar a les reunions per intentar fer la seva modificació. Però pensi que de 54 ajuntaments que hi ha, només n'hi deu haver 45 o 46 que s'han adaptat. Una sola condició, una. No augmentar la parcel·la mínima a sòl rústic. Queda clar? 2. Tiet. Volem estar en el seu costat. Una sola condició, que siguin els municipis i els baldes i batleses que decideixin si vol el lloguer turístic en els seus ajuntaments. 3. PEMA. Poden arribar a un acord quan vostè vulgui, amb una sola condició. Límit de superfície a Palma i, evidentment, baixat sostre a Inca i a Manacor. Se posi d'acord en els baldes i batleses. I un de quart, que per nosaltres i el nostre partit és un tema d'estat. Tema de la llengua. També ens hi trobarà. Una única sola condició. No facin mal a la llengua. No l'utilitzin com un element de confrontació, sinó que l'utilitzin com un element de trobada. Si vostè ens vol dir fer guà, a partir de demà, senyor president, com sempre hem estat, estem a la seva disposició. Moltes gràcies.